Hola, bon dia! Què tal? Com esteu? Mireu, aquesta setmana hem començat les activitats especials. Ha vingut en Gustaf a saludar-vos. És la mascota de la classe de música. Adéu! I també hem començat anglès i stories. I aquesta és la nostra mascota, l'Archie. Hello, Archie! Hello! I també hem començat la Motri.